Demà dimarts tindrem un matí amb molts núvols en tota la comunitat que descarregaran algunes pluges al llarg de gran part del territori valencià, però no ocuparan les comarques centrals. Les temperatures mínimes estaran al voltant dels 6 graus de Morella i els 14 d'Alacant. Per la vesprada, les precipitacions continuaran sent la tònica de la jornada i faran acte de presència en quasi tot el territori valencià. Les temperatures màximes es situaran entre 16 graus de Morella i els 24 d'Alacant. Per als pròxims 3 dies, la dinàmica serà molt semblant. Les pluges prendran el protagonisme a la comunitat i deixaran una setmana completament coberta per els núvols i unes precipitacions constants en tot el territori fins passar el dia de divendres.